Proyecta igual que Shane, No, ¿no? yo proyecto igual, O sea, vais en pasando M-Synchronized Jets, ambas sí, flechas, ¿no? en M-Synchronized Jets. Vale. Bon dia. El cas pràctic d'avui és sobre les xarxes Catalunya Experience. No sé si les coneixeu, les heu vist alguna vegada, però en qualsevol cas són ideals per presentar-les un divendres també de cara a sa cap de setmana amb aquest bon temps que sembla que tindrem perquè us mostrarem diferents imatges de Catalunya que espero us agradin. El Catalunya Experience és l'ecosistema de xarxes socials per la qual l'Agència Catalana de Turisme té presència 2.0. El seu principal objectiu és ser un punt de trobada entre tots els catalans i aquelles persones no catalanes que han vingut aquí a la nostra terra, els agrada, i que puguin compartir experiències. És una plataforma també innovadora, o pretén ser-ho, per poder doncs, llançar totes les promocions que des de l'Agència Catalana de Turisme també anem fent periòdicament. Les xarxes de Catalunya Experience van començar el 2009 amb el perfil de Facebook i tenim diferents pàgines o perfils que són Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Flickr i Google+. Estem treballant també en Pinterest, però encara perfeccionant, o sigui que no el llancem de moment. Ens trobareu sempre amb el hashtag de Catalunya Experience. De manera gràfica us posem aquesta pantalla doncs, perquè veieu una miqueta... podeu accedir des del catalunya.com, que és el nostre portal d'usuari final, i és una mena de mashup o pàgina aglutinadora aquesta. És important destacar de Catalunya Experience els diferents perfils, no només les xifres que acostumem a donar tots i que són les que ens demanen alhora els nostres caps, que són el número de seguidors, sinó una altra xifra que nosaltres és la que donem, que és la de l'engagement, per dir-ho d'alguna manera, que és la que treballem habitualment. Nosaltres en el Facebook estem ara en 480.000 seguidors, però la xifra que ens agrada donar són les converses, tenim més de 56.000, que són les que nosaltres des de l'equip de xarxes ens agrada doncs, treballar cada dia amb el contingut, amb millors fotos, en anar comparant altres perfils de Facebook també, en aquest cas amb, del sector turístic doncs, per anar millorant, anar-nos destacant i mirar de ser doncs, punters en això, no? Quan ens diuen els nostres caps, lògicament volem aconseguir més seguidors, diem sí, i en això anem, tenim els objectius anuals, però alhora també anem treballant doncs, amb aquests continguts perquè si fem accions de promoció, com us comentava a la primera pantalla, que la gent, quan vingui per aquesta acció, es quedi, que no només vingui per aquella acció i digui d'acord, he participat en aquest sorteig, ara ja deixo de seguir Catalunya Experience, per exemple. En el Twitter en aquests moments tenim més de 52.000 seguidors a nivell local i des de que es va obrir el perfil més de 9.000 tuits llançats. Instagram, una mica el mateix que comentava en el cas de Facebook. Disposem de més de 46.000 seguidors, però en canvi la xifra que ens agrada donar és que tenim més de 600.000 imatges etiquetades amb Catalunya Experience, amb el hashtag. YouTube, una mica el mateix. Tenim més de 2.000 subscriptors, però gairebé 2 milions de reproduccions en aquest canal. Amb la qual cosa, si nosaltres fem aquesta presentació al sector turístic, perquè és la mateixa que us estem fent a vosaltres, els diem, si teniu vídeos de promoció turística vostra, els podem enllaçar en el nostre canal perquè compteu amb més de 2 milions de reproduccions, amb la qual cosa hi ha garanties de que el seu vídeo també sigui vist. Flickr no el tractem pròpiament com una xarxa social, però sí com un repositori d'imatges de les accions professionals que fem a l'Agència Catalana de Turisme, com workshops que també anem fent doncs, uns quants al llarg de l'any i és una manera de que quan acaba l'acció es recopilin allà totes les imatges. Google+, és la xarxa més nova, la vam obrir fa un any i el mateix, disposem de més d'1.700.000 de pàgines vistes que en aquests moments podem dir que pràcticament superen les pàgines vistes que té el portal catalunya.com. Així que també podem veure la importància que tenen les xarxes socials i cap a on i com les podem anar potenciant. Utilitzem diferents hashtags perquè també els coneixeu, a banda de Catalunya Experience, doncs per productes o accions que fem. Turisme accessible n'és un d'ells, turisme familiar, que l'any passat es va celebrar l'any de turisme familiar vinculat amb Cat with Kids o Mama Loves Cat,
I després, per accions de publicitat, com m'agrada compartir, que va ser la de l'any passat i continuem fent servir també aquest hashtag, o la d'enguany, que és Catalunya és casa teva. Catalunya Experience són unes xarxes que s'adrecen al públic final. No tenim en aquests moments oberts ni cap perfil professional ni corporatiu. Ens adrecem en els idiomes a nivell local, català i castellà. Sempre fem els posts bilingües i els tuits doncs, anem combinant, de vegades català, de vegades castellà, segons la temàtica. I també ens comuniquem en les altres llengües on nosaltres, l'Agència Catalana de Turisme, té presència, amb els diferents centres de promoció turística arreu del món, que són 12 centres. L'any passat també vam obrir el que es diu una Global Brand Page, i és que cadascuna d'aquests centres de promoció turística d'arreu del món va obrir la seva pàgina Facebook, però s'agrupen sota un mateix paraigua, que és Catalunya Experience, amb la qual cosa, si tu tens configurat el teu Facebook en alemany, entraràs a la pàgina alemanya, però el número de seguidors sempre és comú per totes les pàgines. Les fonts d'informació de les quals ens nodrim són de totes les empreses que tenen relació amb l'Agència Catalana de Turisme. Són membres de clubs de producte, destinacions de turisme familiar, els socis de l'agència, patronats de turisme, oficines de turisme, i la manera habitual que tenim per compartir la informació és que ens mencionin directament, que s'adrecin a nosaltres mitjançant un formulari en Google Docs que ja cap al final de la presentació també us mostraré una pàgina, que nosaltres els seguim perquè pràcticament doncs, anem seguint amb totes aquelles empreses amb les quals tenim relació i que tinguin perfil i llavors en veure tot el que publiquen en el timeline doncs, també anem fent difusió amb un like, amb un comentari, etc. Fem diferents accions al llarg de l'any com són publicitats, accions de publicitat, blog trips, Instagram trips, sortejos. Aquesta setmana n'hem obert un de Fórmula 1 vinculat amb circuit de Barcelona, Catalunya, la Roca Village i Lloret Turisme, que si voleu participar doncs teniu temps fins al dimarts. És una acció molt, molt maca i el valor del premi és de més de 1.000 euros. Està molt bé. Llavors, nosaltres programem. No es visualitza ara. Perdona, que no t'he avisat. No passa res. Nosaltres tenim un calendari a través del qual programem tots els esdeveniments de totes les empreses de les quals ens nodrim a 3 mesos vista. El que us explicaré avui és més centrat en Facebook i en Twitter, atès que són les dues xarxes socials que més ens permeten no sols com a Agència Catalana divulgar el que fem, sinó també divulgar de tot el sector turístic. En el Facebook hem estructurat la setmana, cada dia és una temàtica diferent i ara us la mostraré de manera més gràfica. I al Twitter sí que us explico, que també és la darrera part, que fem 10 impactes al dia entre tuits i retuits i l'aprofitem més per llançar recomanacions, propostes, estudis o rànquings. En el cas del Facebook, gràcies, quan ho mostrem al sector sempre els diem doncs que tenim clar diferents espais dins del Facebook, com coneixeu, o les temàtiques pròpies que ara us vaig explicant, i que són totes les que ells poden aprofitar per donar a conèixer allò que fan. És a dir, han d'utilitzar o poden utilitzar Catalunya Experience com una plataforma més per donar-se a conèixer arreu. Nosaltres, dels espais que tenim, lògicament, és la portada. Aquesta ens està mostrant unes imatges d'un fotògraf francès que es diu Jean Arthus Bertrand, no sé si el coneixeu, és especialista en foto aèria, i realment posem o intentem que siguin imatges espectaculars, perquè és la portada en el Facebook, lògicament, i una bona entrada. Sempre se'ns pot seguir per l'arroba Catalunya Experience o pel hashtag. Diferents mostres de portades que hem anat fent, doncs celebrant els 200.000 seguidors quan hi vam arribar, la imatge dels nens amb accions de turisme familiar, temporada de neu, temporada de la plantada d'arròs al Delta de l'Ebre, patrimoni cultural, per exemple. Ara comencem amb la temàtica de la setmana. Els dilluns normalment fem una imatge o un vídeo. Són imatges suggerents. Acabem de venir d'un cap de setmana que normalment ens ho hem passat molt bé, hem desconnectat, hem carregat piles, ens costa arrencar la setmana, què millor
que una bona imatge que ens suggereixi, que ens recordi què hem fet el cap de setmana i que també ens suggereixi què podem fer el següent. En aquest cas, us mostro també, veureu que hi ha aquesta barra taronja, perquè aquest post va ser una acció que vam impulsar, que vam promocionar perquè estava vinculada amb una acció física que fèiem la setmana passada a la plaça de la Catedral, que era el Mercat d'Escapades. Normalment tampoc no promocionem o impulsem, han de ser accions de les quals nosaltres hi vulguem treure un ressò encara més gran. Els dimarts donem les gràcies, fem un àlbum de seguidors i agafem totes les imatges que s'han anat enviant a través dels nostres seguidors en aquella mateixa setmana anterior, les bolquem en l'ordinador i les tornem a republicar. És l'únic post de la setmana que publiquem trilingüe, català, castellà i anglès, perquè normalment són bilingües, sempre català i castellà per aquest ordre. I té molt èxit aquest post, aquesta galeria. Una vegada que la publiquem, automàticament la gent ja ens està compartint noves imatges, perquè volen que la seva figuri en el següent àlbum de seguidors de la setmana següent, és un cop a la setmana. Els dimecres és una recomanació setmanal. Acostumen a ser indrets que potser tenim a 20 minuts de les nostres poblacions i sovint ens les recomanen els propis seguidors, amb la qual cosa moltes vegades els propis seguidors també ens donen les gràcies perquè no coneixien aquests indrets i acostumen a ser doncs, bones propostes o recomanacions per aquell cap de setmana. Sempre ho fem d'una manera també molt, molt immediata. Totes aquestes temàtiques que us proposo, o sigui, que us estic comentant, les portem també des de fa temps i les hem anat estructurant, veiem que hi ha una bona resposta i si no, doncs les anem adaptant, lògicament. Els dijous és l'únic dia de la setmana que el deixem lliure perquè tota la resta estan com molt tematitzats. Llavors, si tenim alguna publicació que hem de fer que se surt de les altres, no tindrien cap més dia. I els dijous és aquest dia que tenim lliure. Que poso també en l'etiqueta que fem promocions i és que habitualment, a l'etiqueta lila de dalt, al títol, perquè quan parlem amb el sector turístic, si de vegades ens diuen, com per exemple ara a Casa Batlló, que ens oferiran entrades gratuïtes per Sant Jordi, nosaltres farem que a més Sant Jordi cau en dijous, a sobre cau bé pels dies de promoció, perquè habitualment ho fem sempre dijous per acostumar la gent, llavors serà el format perquè el conegueu és fer una pregunta. Normalment aquesta pregunta ens la fa l'empresa amb qui fem aquesta acció i llavors la resposta de la qual la trobaran a la web d'aquesta empresa. En el cas de Casa Batlló seria així, en el web de Casa Batlló. Què fem des de l'Agència Catalana? Proporcionem tràfic web en aquella empresa amb la qual estem fent la difusió i també augmentar el número de seguidors a la seva pàgina Facebook. L'any passat vam fer com unes 10 promocions d'aquest estil i realment la gent estava contenta i deien que havien arribat a doblar el número de visites a la pàgina web. Amb la qual cosa nosaltres li diem que són posts amb premi, perquè és un post habitual però té aquest premi. I també fem doncs, que la gent s'habituï a llegir els posts, que no acostumen a ser molt llargs. Aquest aquí sí que ho era, si veieu una miqueta, perquè com que els fem en català i en castellà, i ens interessava, aquest va tenir molt èxit. Ens agrada molt mostrar-lo, perquè el vam publicar a finals de l'any passat, quan hi va haver una temporada molt gran de pluges. I llavors hi havia aigua per tot arreu. I aquesta imatge de Sant Miquel del Fai era preciosa, ens va agradar molt, i sense promocionar-la, sense impulsar-la, va arribar a més de 6.000 likes. Llavors és un bon exemple que ens agrada. Lògicament, de moment, de manera natural, és la que més likes ha tingut, així que estarà una temporada amb nosaltres a les presentacions. Els divendres fem una postal. És igual que si vosaltres aneu a un quiosc per comprar aquella que més us agrada per enviar a un amic, a un familiar, nosaltres ho fem al Facebook. Habitualment també demanem imatges, junt amb la de la portada i la del Friday's Postcard, que és la postal de divendres, les demanem als patronats, als ajuntaments, a les empreses del sector que tinguin bon material per poder publicar i que tinguin també un bon ressò. Aquesta la vam publicar el dia de Nadal i realment, clar, toques molt la fibra perquè són imatges molt típiques de Nadal, molt boniques, que ja et venen ganes d'anar en aquest poble i aquesta va arribar de manera també natural a més de 4.500 likes. Va ser la que més likes havia tingut fins que va arribar la de Sant Miquel del Fai. Llavors, quan ho mostrem al sector, s'engresquen perquè veuen imatges seves que han tingut un ressò d'aquest estil. Els caps de setmana els dediquem més a gastronomia o a vídeos promocionals.
Nosaltres tenim més temps tots en, de manera general també, amb la qual cosa si us suggerim també un bon plat, un àpat, un esmorzar o fins i tot un vídeo, el gaudirem més que no entre la setmana. I també promocionem, lògicament, productes que siguin de temporada, com és els calçots, que va tenir doncs, un èxit considerable. Sempre és un bon moment per desitjar bon dia i potser també de manera simpàtica. En aquest cas, doncs, aquest animalot ens deia com, no us heu llevat encara? O sempre buscant també doncs, alguna forma simpàtica. En aquest cas és del Mollo Park i també, doncs, també canviar una mica i promocionar doncs, la flora i la fauna del nostre territori. I per què no també desitjar una bona nit? Els capvespres sempre són macos, és una manera diferent de veure el territori, de vegades ens ajuden fenòmens meteorològics com tempestes que provoquen uns fenòmens especials, o la lluna plena, que ara cada vegada més també hi ha especialistes o fotògrafs que surten per captar-la i amb uns entorns naturals que són preciosos que també ens poden suggerir a on anar la següent lluna plena i gaudir. Per exemple, jo vaig tenir sort de veure la lluna plena d'aquest mes de març a la Vall d'Aran, nevada, o sigui, preciós, és molt maco. El que passa és que no tinc la qualitat d'imatge jo directament per fer aquesta foto. Com publicar Catalunya Experience? Mencionant-nos a través de l'arroba de Catalunya Experience o del hashtag. Us poso diferents exemples també doncs, de gent que ho està fent. Al cas del Twitter tenim tres comptes. Així com us explicava que cadascun dels nostres centres de promoció turística està obrint un compte en Facebook, excepte Sud-est Asiàtic, que ho farà properament. En el cas del Twitter només tenim aquí a nivell local, Cat Experience, França, que és Catalunya FR, o Estats Units, que és Visit Catalunya, i sempre se'ns pot seguir pel hashtag de Catalunya Experience. Us poso una mica també les tres captures de pantalla dels tres perfils. En el cas local tenim més de 52.000 seguidors que us explicava al principi perquè també hem fet accions, hem fet campanyes per augmentar el número de seguidors. El cas de França i d'Estats Units doncs, encara no han fet campanya però estan aquí i també publicant uns tuits de molta qualitat. Com publicar Catalunya Experience? Us ho comentava i també us poso exemples doncs, d'entitats, de promoció turística com és Diputació de Barcelona o Prat Dit Turisme i a la dreta també seguim amb Barcelona Turisme, Turisme a la Segarra, etc. Sempre mencionant-nos ens ajuda molt a que nosaltres cada dia, perquè cada dia ho fem, anar seguint el seu timeline i poder fer inputs ràpids. A banda de poder publicar en un formulari en Google Docs, com us deia, d'esdeveniments, que això ho vam fer perquè descongestiona les bústies de correu electrònic, perquè si algú està de vacances o malalt o el que sigui, sempre puguem anar a buscar la informació i no quedi vinculada en una bústia de correu electrònic, i perquè a través d'un formulari com aquest, també totes les nostres oficines d'arreu del món podem anar a buscar sempre la mateixa informació i és una manera ràpida que hem trobat de compartir-la. Sí. I només dir-vos doncs, que ens seguiu, si no ens coneixíeu, en el Catalunya Experience. Us posaré ara un parell de... Vaig cap enrere. Aquí. Us posaré un parell de vídeos. Sí? El poses tu? Sí. D'acord. Un és de... L'any passat vam fer una acció molt maca amb videobloggers. I vam fer de tot arreu del territori català. Podeu buscar-los en el canal de YouTube Catalunya Experience i es diuen Videoblog Trips. El d'avui és de Barcelona. Thank you.
El noi que va fer aquest vídeo amb la tècnica d'hiperlapse, que són diferents fotos, moltíssimes fotos, i llavors fa aquest muntatge de vídeo a càmera molt ràpida. Ell és estadounidenc, però hi havia també altres artistes que vam estar detectant a través de la xarxa. L'exemple que estava explicant aquests dies, o que mostrava, era de Girona, de la demarcació de Girona, i també amb una tècnica com de miniatura. Llavors, bueno, si voleu entrar per anar-los veient, està molt bé. Són molt macos, realment va tenir un ressò molt gran, es van viralitzar molt ràpidament a la xarxa i m'agrada mostrar-vos-ho perquè així veieu, no només explicar-vos quines accions de promoció fem a través de diferents canals, sinó que també veieu un exemple. I l'últim vídeo que us posem és aquest de Catalunya és casa teva, que és la campanya de publicitat que fem aquest any. És casa teva. Com us haureu fixat, hi ha diferents indrets de Catalunya que et conviden com si fossin casa teva i és una manera doncs, de posar el territori i de dir quan vinguis a Catalunya et sentiràs com a casa. La veritat és que es va presentar el mes de febrer i ha tingut molt èxit també. Properament es farà com una altra presentació oficial perquè tenim dos ambaixadors també que aquest any ens acompanyen a la campanya de publicitat, que és Gemma Mengual i en Xavi Hernández del Barça. Llavors, també us ho enviarem perquè ho veieu i si us agrada, doncs que també ho compartiu. Espero que us hagi agradat la presentació. Gràcies. Gràcies. Ara sabeu perquè es diu en Catalunya Experience, no? Perquè he explicat molt des del punt de vista d'experiència de l'usuari, que en el nostre cas són ciutadans, també els seus, no? I segur que us ha provocat algun interès o preguntes o idees. Joan, segur que alguna idea per aplicar. Jo dubtes. Digues. A l'hora de recollir imatges, sí. Que nosaltres, com jo, estava abans de l'Institut Cartogràfic de Catalunya i en funció amb el geològic, el tema de, per exemple, allà, o geologia, precisament considerem que també pot portar moltes imatges que poden ajudar a compartir. Llavors, a l'hora de recollir aquestes imatges dels ciutadans, dels usuaris, això com ho manegueu? Feu, en cas que ho comparteixin via Twitter, van arribar via menció i llavors vosaltres feu retuit, o ho aneu desant i arriba un dia que ho publi tot? Normalment, clar, en el calendari de publicacions que us ensenyava i que fem a 3 mesos vista, el que fem és com cada dia anem seguint el timeline de què han publicat tota la gent a la que seguim. Si veiem imatges que siguin bones, per qualitat, per interès, per temàtica, llavors guardem l'enllaç i fem una previsió perquè sempre ens interessa, lògicament, que surti Catalunya de manera equilibrada, que no en una setmana sigui tot Costa Daurada, per exemple, o a la inversa. Llavors mirem d'equilibrar amb aquesta previsió i guardar sobretot aquells enllaços
que pensem que ens puguin servir. El dia que l'anem a publicar, llavors agafem o compartim directament la imatge, si per exemple és entre setmana, si és cap de setmana normalment mirem de programar més, perquè fem d'un a tres posts al dia. Llavors, potser sí que estàs de manera accessible perquè puguis fer-ho en aquell moment, però de vegades no. Llavors, si programes, també vas seguint que s'hagi fet tot bé. Llavors, si és compartit, no hi ha cap problema, perquè tu estàs compartint una imatge d'una persona que es diu tal. Però si és que nosaltres reprogramem, llavors el que fem sempre és citar la font. Aquesta imatge és d'aquesta persona, si té pàgina a Facebook, llavors la mencionem, i llavors el que fem és mencionar el territori. Si aquella imatge, per exemple, és de Tossa de Mar, sabem que Tossa Turisme té una pàgina, mencionem Tossa Turisme, mencionem si és del Baix Empordà, que ara no ho sé, o l'Alt Empordà, llavors mencionem la zona a la que correspon, si té pàgina també, i Costa Brava. Sempre intentant també crear xarxa i implicar quan més al territori, perquè alhora, quan ho vegin ells, sovint el que fan també és tornar a compartir, i així es va creant més. Pel Twitter també veiem imatges que ens interessen. Aquest matí hem vist una molt maca d'una seguidora nostra, i llavors el que fem és preguntar-li si aquella imatge la podem compartir en el Facebook. De vegades ho fem, si sobretot sabem que no tenen una pàgina en el Facebook, perquè moltes vegades aquella mateixa han piulat en el Twitter i llavors també la publiquen en el seu perfil. Però si no, el que fem és demanar aquest permís, i sovint ens diuen que sí, que no hi ha cap problema, sempre mencionant l'autor. Sí, molt. I a part, amb el gruix de seguidors que tenim ara, ens trobem que hi ha molta gent professional o semiprofessional que ens estan enviant imatges de molta qualitat, que també és una cosa molt agraïda, no? Perquè cada vegada tenim doncs aquestes imatges que després ens diuen publiqueu imatges molt maques, i és que no fem més que cercar la xarxa i compartir, perquè és això, les xarxes. Que ens mencionen. Normalment no ens ho envien per correu electrònic. No sé què hi hagi, de vegades passa en missatgeria de Facebook que tenim alguns seguidors que de debò semblen com ambaixadors del territori, perquè a part estan especialitzats en determinades zones. Llavors et diuen, aquest cap de setmana hem fet una excursió a Núria, per exemple, la travessa de Queralps a Núria caminant. I llavors t'envien imatges, i són imatges molt bones. Precisament una de les persones que vam compartir es diu Kim Arredondo i té una pàgina que és Trecto, amb dues cas, i una altra que són Gorges i Salts de Catalunya. I aquesta setmana li han fet una entrevista a televisió de TV3. Perquè és un gran coneixedor, en aquest cas, de les Gorges i Salts de Catalunya, fa unes fotos molt maques, i nosaltres l'hem compartit diverses vegades perquè fins i tot ens diu doncs aquest cap de setmana faré una excursió per les cales de la Costa Brava. Ja li diem, esperem les teves imatges perquè són bones, i sovint són recomanacions. Així que és una mica així també anar incentivant. Tots tenim aquest punt com d'ego o d'il·lusió de que quan fas una foto i te la publica en algun lloc ets la persona més feliç del món. Llavors, també us animo vosaltres, perquè si volteu per Catalunya us agrada fer fotos i les voleu compartir amb nosaltres, per què no? És que és així com anem fent, no? Aquesta, és així. Exacte. I llavors... Nosaltres som una mica raros i us faríem una donació, no cal que ens decideu. No? Sí, no, també. No sé quan ets, el que has dit abans. Sí. Però bé, a veure, el que ens agrada és això, i llavors el que nosaltres fem també en tots els seguidors, quan ens publiquen, doncs sempre posem alguna cosa. De vegades costa perquè, clar, amb tants seguidors, però sempre posem gràcies, un like, que bonic. Hi ha gent també doncs, que els agrada dir-nos bon dia des d'allà on estiguin, des de Mataró, des de Gavà, doncs perquè no és una manera molt bonica, no? És igual que si tu a la teva família abans de sortir de casa o arribes als companys i també desitges bon dia, que t'ho diguin amb una imatge que ells s'han considerat maca i que tenen aquell moment del dia per dir, ostres, la capturo i la comparteixo en Catalunya Experience, doncs és un regal molt maco i cada vegada ens hi trobem més. Gràcies a tu. Realment és una feina molt maca. Estem a Catalunya, que com bé sabeu, té un territori preciós per donar a conèixer. I a sobre, la feina que tenim és promocionar aquest territori.
si a sobre tenim gent que comparteixen amb nosaltres experiències, moments que han viscut, una imatge que posem de Montserrat i més d'una persona recorda el dia que es va casar allà de fa no sé quants anys i t'ho comenten, és dedicar aquell moment i compartir-ho amb tu, doncs és molt maco. I hi ha, doncs, pel que us deia, experiències que són boniques, a més, o recorreguts que tu dius, ostres, doncs aquest seria molt bo de poder fer una recomanació per la resta de seguidors. I llavors veus com es va fent més gran la bola, la compartició, perquè hi ha gent cada vegada en els comentaris d'aquell post no posen res, mencionen a diferents amics que tenen. I alguns sí que diuen de vegades, quan anem, quan posem la data, llavors mencionen, doncs ja ho hem aconseguit, perquè és el que volíem, no? És que cada vegada es comparteixi que arribi a més gent. I diria, et podem posar deures? Vinga, no. Què vols que et porti dilluns? No, més, una mica més complicat. A veure. Com que gestioneu una matèria agradable, jo no dic que sigui fàcil, però molt més agradable que la segons compta, la que gestiona el blanc, que si l'altre de llaus... I les depuradores. Les depuradores. No venen. Bueno, però també tens aigües subterrànies, nivells freàtics, interessant sí, sí, el tema. Sí. No, sí, els embassaments i aquestes de conya. L'altre dia teníem presons i em costa a mi mirar-lo. Mira que he treballat molts anys, però... L'Agència Catalana de l'Aigua, no sé si s'ho creu, però els hem compartit també algun tuit que poseu de vegades imatges molt boniques, doncs... Sí, els embassaments són molt xulos, però bueno, les embassaments no són ja és una manera d'anar pels embassaments. I com que és una matèria plaent, això és agradable i tal, jo crec que hauria de fer un pas més. I el que els direm amb la gent del Meteocat, que crec que no ho estan explotant. Hòstia, aquí tot el país aquest estan supermalalt del temps... Sí. Sí. No? Tothom entre el Telenotícies del vespre i que surt aquell, que tampoc ho explica que sigui cap meravella, tothom allà morrat al televisor i a veure quin temps farà i tal. Sí, doncs ja que tenim una matèria que s'està pistonura, agafeu-hi, per què no intenteu convertir tota aquesta gent que a més de compartir materials i tot això es converteixin en xarxes transformadores o en xarxes de coneixement que siguin els ambaixadors de Catalunya en el món. És a dir, no, deixar més la part oficial i aconseguir que la ciutadania que està enganxada en un tema ho faria molt millor que nosaltres. Això és el que demostra, no? Sí, això sí, de la xarxa, sí. És així. Que amb el temps, igual, tenen gent que es reuneixen comarcalment, que no sé què. Hòstia, tenen una bomba, perquè, no? Imagina't que per esports poguéssiu, no? Com que no sé com seria un Mendoza. Sí, Albert. Que tinguéssiu, no, esports, que és una altra de les competències també així interessants i tal, que tinguéssiu gent que voluntàriament organitza aquella competència i està donant servei de manera altruista, no? Però, hòstia, vosaltres... Nosaltres ho diem i animem la gent, sense utilitzar la paraula ambassador directament, perquè també tenim dins l'Agència Catalana un projecte que és de relacions públiques i ambaixadors, advisors. Llavors, estem treballant ara mateix en advisors, però més de caire professional, amb el que és turisme de reunions. Ah. Una mica és anar-ho ampliant a tots els àmbits, el que és viatge final, el que és més professional, etc. Llavors, clar, nosaltres, com que tenim aquest projecte, no li podem dir directament la paraula advisor o ambaixador, però sí que moltes vegades els animem i els engresquem, com tu dius, i moltes gràcies pel suggeriment, perquè ens agrada i volem continuar-ho potenciant. De dir, sou una mica aquests com representants o del territori, perquè el que us dic, hi ha moltes vegades doncs, el que és l'especialista de les gorges, el que és l'especialista de muntanyes, i el dia que ens va publicar tot de fotos precioses del Delta vam dir, moltes gràcies, però ens has descol·locat una mica perquè tu sempre fas Pirineu, de cop i volta has fet el Delta, i ell mateix reia, no? Com dient, sí, tens raó, va tornar una altra vegada a les muntanyes perquè ell és de muntanya. Però ja ens agrada i crear una mica aquest vincle. I quan tenim gent que la detectem, que està en una temporada, perquè també és lògic i a vosaltres us passarà amb els vostres propis perfils, que no publiquen... Diu, què passa? No. I el dia que tornen a publicar els diem, ostres, d'alguna manera, no? Com, quina il·lusió que torneu a estar per aquí publicant fotos. I sovint també els agrada, perquè clar, anem fent aquest seguiment. Pensava que els hi muntava una excursió. No. No estaria malament, no? De fet, una de les accions que vam fer d'un Instagram trip, un dels premis, perquè moltes vegades van vinculades a sortejos, era que quan fem accions i la gent comparteix les fotos amb l'etiqueta determinada per aquell sorteig, el guanyador, el premi que tenia,
era acompañar un Instagram trip amigues de ressò mundial. Llavors, clar, la primera vegada que va passar és que a sobre la persona que li va tocar la vam trucar, que realment no ho vam fer a posta, el dia del seu aniversari. I clar, a part de que li feia molta il·lusió aquell premi, va dir, és el millor regal que em podíeu fer des de Catalunya Experience. Vaig de seguida a veure com m'ho puc organitzar amb el meu cap, que lògicament el va deixar anar, era una setmana de viatge a amigues de ressò mundial, vull dir, sí, sí, i llavors és també això potenciar una mica el que dius tu, no? Que se sentin per una setmana també com els sigues que anaven acompanyant. Molt bé. M'atreviés una proposta, que no sé si... Sí, tant, sí, jo encantada. Per exemple, nosaltres estem creant un nou web o la gent que vagi del tema de les fotografies que estàvem dient abans que el que podíem són fotos lliures i tant, en algun moment, per exemple, nosaltres utilitzem molts paisatges, perquè estem en el tema de la sostenibilitat, llavors aigua, tant, no sé, se m'acord, per exemple, fer una campanya de dir, no sé, la Generalitat necessita fotos o tal òrgan, tal, i doncs que la gent de forma voluntària contribueixi amb aquestes coses i després doncs dius, i selecciones. I després les veuen publicades. De fet, ho fem de vegades. És delicat, legalment. És delicat, sí. Perquè totes les obres, segons aquella llei que he comentat, han de tenir un autor. Llavors, aquestes donacions que nosaltres fem, les fem amb el Sergi, amb la Imma, i en clau interna, no? Perquè el que pretenem és tenir moltes imatges en l'àlbum aquell perquè els pugui fer servir tots els departaments. Per aquells motius que dèiem abans, ells sí que citen les fonts. Clar, ells citen les fonts i de fet no ho hem vist, però cada imatge que fan servir posen el... Sí, si entreu, exacte, si entreu en els posts nostres, veureu que sempre, sempre estan citats, sempre. Perquè és el valor que li dones. Això que dius, el regal és interessantíssim de fer-ho internament, clar, perquè ara fins ara només ens basem amb l'actitud de les persones, però si entre tots ho veiessin clar, seria fantàstic. I si no, abans jo treballava a trànsit i tinc una amiga que també treballa a trànsit, amb companyes, i es va dedicar amb fotos i es va dedicar, ella que li encanta fotografiar, fer fotos de les senyals de trànsit, de tal, dels... És que dona per molt, sí. I ella diu, ostres, realment em dona moltes les bases, però jo ho he fet i ho he gaudit molt també. Nosaltres alguna vegada ho havíem fet també, si per exemple havíem de fer alguna acció de turisme familiar, o si el que passa és que aquí també entra un altre tema i és que si surten nens, a sobre tens un altre perill afegit. Però sí que per alguna temàtica, doncs, si per exemple hi ha determinades zones de Catalunya que encara que sembli increïble, no n'hi ha tant de material. Llavors, les Garrigues, per exemple, és una de les zones que hem parlat amb Lleida i els hem dit, si teniu material, passeu-nos-ho perquè així com l'Urgell, la Noguera, el Pallars, Jussà, tractant-se de Lleida, tenen una quantitat d'imatges increïbles, però les Garrigues no ho té. Llavors sí que alguna vegada hem dit, anem a publicar sobre aquesta temàtica. Teniu? Heu anat? De vegades la gent està molt mal acostumada i t'envien si hi ha associat també algun tipus de premi o gratificació. Llavors, en Instagram el que sí que hem fet és, des de fa uns mesos, una acció molt maca que es diu... No us he parlat d'Instagram perquè realment quan parlem amb el sector turístic no ens serveix tant per donar ressò ràpid com fem amb Twitter, que tenim aquests 10 impactes que us deia, o Facebook 1 a 3. Però Instagram, lògicament, és una xarxa social i de promoció molt potent. I llavors el que fem, aquesta campanya, que li diem, és el Guest Instagramer, que és la gent, quan l'obrim, es dona a conèixer, la gent ens envia fotos, també etiquetades, amb Catalunya Experience, i llavors busquem, anem fent seguiment d'aquell Instagramer en concret que ens hagi agradat o diferents, i crec que és un cada mes, que és l'artista convidat a l'Instagramer convidat, per això se li diu el Guest Instagramer. Llavors, aquell mes publiquem imatges d'ell. I de vegades també combinem amb el territori, lògicament. És una acció molt maca que els agrada i llavors són el protagonista o l'ambaixador, si vols, doncs d'aquell mes. I és perquè també l'hem anat fent el seguiment. Però hi ha com una recompensa. T'envien les fotos perquè després poden optar a que tu els mencionis protagonista o artista convidat d'aquell mes. Això acabarà arribant, Raquel, però ens cal trencar una sèrie de murs. Per exemple, nosaltres hem començat a alliberar, va començar el Palau Robert, 800 rutes, 800 tracks, en format de dada oberta. Això ho estan reproduint empreses, tal.
Ara ells estan també alliberant els seus. La ruta de saludable de salut també s'han obert a través del portal de Wikiloc, que és des d'on els visionem, però abans obrim el track en format GPI. I llavors la gent amb les fotos acabarà passant el mateix. És que és una cosa tan lògica. Sí. Bueno, s'ha deixat temps al temps. Gràcies per la proposta. Molt bé. Ho deixem aquí. Gràcies. Gràcies per l'assistència. No, vosaltres. Està, no? Sí, un segon. Gràcies.